Dominant tota la badia s'aixeca el fortí popularment conegut com el Castell de Moraira. Des de temps antiquíssims, aquestes aigües han estat utilitzades com a port natural, també com a objectiu dels pirates berberiscos i per corsaris europeus que durant segles van llançar atacs contra aquestes costes. Estem davant d'una construcció de meitat del segle XVIII que pretén ser funcional i operativa en tot moment. Un edifici en forma de ferradura, coronat per un mur corregut amb obertures per col·locar l'armament defensiu. L'accés té una sola entrada, amb un petit fossat i un pont llevadís sobre el qual es conserva l'escut dels Borbons que reinaven a Espanya quan va finalitzar la construcció. L'interior es divideix en petits espais antigament emprats a la vida de sentinelles, amb una escala de caragol per accedir a la part superior. Actualment, l'espai s'ha dedicat a la divulgació històrica. A pocs metres del fortí hi ha una petita capella amb una imatge de la Mare de Déu dels Desemparats i molt a prop també es localitza l'aljub que abastia d'aigua.